Bon dia, amigues i amics de Compromís Primavera Europea. Estem així en Brussel·les en el dia en el que acaba el curs parlamentari. La setmana que ve és la setmana, verdad? Treball allà en la nostra circumscripció i a partir d'ahí les vacances d'estiu. A reposar un poquet, a carregar bateries per a tornar amb tota la força. Ja fa un any que estem presents així en el Parlament Europeu. Estem presents i hem tractat qüestions molt greus. La crisi grega, les negociacions del Tractat de Lliure Comerç amb els Estats Units, el famós TTIP, el vet rus, als nostres productes i hem intentat sempre portar la vostra veu. La vostra veu i també hem intentat fer-ho en valencià, en la nostra llengua. Ja sabeu que no es permeten, però ahí estem machacant i intentant que este Parlament siga realment la veu de totes les veus d'Europa. La cooperativa política que va ser Primavera Europea continua així treballant, enfortint els lligams entre tots nosaltres. Espero que estigueu contentes i contents. També sabeu que hem fet alguns treballs així, algunes activitats importants i que hem dut grups des del País Valencià per a fer present la seva veu així. Hem demanat, per exemple, el tancament dels CIEs, dels centres d'internament d'estrangers, aquesta gran vergonya que Europa no pot tolerar. Hem demanat també que existisca una normativa contra la violència de gènere que siga d'abast europeu. Hem portat també a col·lectius gitanos per a denunciar el fracàs de l'educació d'aquests col·lectius que continuen estant marginats en aquesta Europa que hauria de ser l'Europa de tots. Continuarem així treballant per una Europa on la justícia social siga el més important, on es garantisca la llibertat de les persones i dels pobles i on es garantisca la sostenibilitat, perquè el futur depèn d'això. Portem un any, encara ens queda molt, espere que estigueu amb nosaltres, que l'oficina de Compromís Primavera Europea estiga fent un bon treball i que vosaltres, sobretot, estigueu contentes i contents. Estem per això, estem per a convertir este Parlament Europeu en el Parlament real de la ciutadania europea i per a que els valencians i les valencians tinguem així la nostra veu. Bon estiu, descansem, carreguem piles, que encara queda molta feina a fer.